Federació de Catalunya que està a favor del dret a decidir, etc. Tenim el problema que si tu planteges la mateixa qüestió posant-la a l'altra vorera de l'Ebre, dius quanta gent a la resta d'Espanya és partidària de dividir la sobirania del poble espanyol, segurament també hi hauria un 80% que sigui contrari al fet que els espanyols no puguin decidir sobre el conjunt del seu país, que no puguin decidir sobre el conjunt del que és la seva nació. Ho dic també, Salvador, perquè crec que en això, si neguem, hi ha un problema aquí. La Constitució, diguem-ne, que dona suport a la teoria que la sobirania nacional resideix al poble espanyol, i en aquest sentit no és una teoria, sinó que és un principi jurídic, i crec que la democràcia s'ha de basar també en les lleis i s'ha de respectar la legalitat, per descomptat, atenent a la voluntat popular, per descomptat, però s'ha d'atendre també al que és la llei. Llavors, si diem que el conjunt dels espanyols no té dret a votar sobre el que és la sobirania, sobre el que és la integritat territorial del seu propi estat, i diem que només els catalans tenim dret a decidir, aquest principi mateix es podria aplicar, per exemple, al fet que els barcelonins volguessin votar, en el cas d'una hipotètica independència de Catalunya, volguessin votar la secessió de Catalunya. Això es fet ara. Acceptem que l'únic subjecte de sobirania, digui el que digui la Constitució, l'únic subjecte de sobirania som els catalans, és Catalunya, estem dient que la nació espanyola no és subjecte de sobirania, digui el que digui la Constitució, i en aquest sentit crec que és una greu irresponsabilitat. Ho dic perquè, com a mínim, i en aquest sentit, jo he dit moltíssimes vegades en aquest programa i en molts altres, que soc partidari per Espanya d'una llei de la claredat, una llei de la claredat en la línia de la canadenca, que podria arribar a una consulta per Catalunya, però acceptant tot un procés, tot un procediment absolutament reglat i que requeriria, entre altres coses, una reforma constitucional. Sí, és que, clar, les lleis no són caprices. Abans parlaves, Salvador, d'una llei que ens diuen que no ens deixa votar. És una llei de la qual ens hem dotat el conjunt dels espanyols i molt especialment els catalans. Ja que has comentat el cas canadenc, que el conec i el conec molt bé, però resulta que la Cort Suprema del Canadà, el 98, va dir el següent. Si s'ha de reformar la Constitució canadenca, els canadencs mai votaran, perquè el procés és tard, ho va dir perfectament, i a mi m'ho va dir personalment el jutge, en la base del que ells es feien. I va dir el següent, va dir, vostès s'han de posar d'acord, acaba així la sentència, perdó, és un... És una recomanació. És un dictamen consultiu al Tribunal Suprem del Canadà, que després va ser llei, que és la llei de la Canadà del 2000. No, després la llei la fa el govern, que és diferent. La llei la fa el Parlament. La llei la fa el Parlament i el Parlament. No, però només per acabar amb aquesta història, que és molt senzilla. I ve a dir, per davant de tot, ja la democràcia, i en el seu cas, la República Federalista, el federalisme, etcètera, i s'han de posar d'acord, diu això, i diu la sentència, perquè jo vaig entrevistar... L'esperit per mi, ho dic en dos segons, l'esperit de la llei de la claredat que va donar, que va ser, diguem-ne, va ser antecedida pel dictamen del Tribunal Suprem del 98, el 2000 es fa una llei, que és la llei de la claredat, diu diverses coses. És veritat que parla de la possibilitat de fer consultes, que en definitiva això és un acord polític al qual han d'arribar el govern de Quebec i el govern d'Ottawa, però en tot cas diu, entre altres coses, que abans de fer una consulta s'ha de tenir molt clara quina és la predisposició de la gent, una massa crítica en favor de la hipòtesi independentista. Després hi ha una qüestió que crec que no és tan fàcil d'acceptar. No m'expliques el que ve, no m'expliques el que ve. No tenim temps. Respecto molt tots els arguments, però jo crec que el 80% de la gent que vol votar i tota la gent que va sortir ahir al carrer, la llei de la claredat del Quebec, els entrem aquí, els hi surten aquí, hi ha un problema polític que s'ha de resoldre i no és un problema de llei. Doncs traiem les urnes al carrer el dia 9 sense importar-se el que hi ha la Constitució. A més, una altra cosa.